tots, amics i amigues del Col·legi Ausiàs March de Benidorm. En primer lloc, volguérem saludar a les autoritats i convidats a aquesta ofrena solidària que hem preparat per tal de celebrar les nostres festes patronals. Estimat director, Emmanuel Pozo Buerga, senyora presidenta de la Creu Roja, Namara Martínez Olimán. Bon dia, companya. Per fi podem dir que ja estem quasi en festes. Tots els Sants, les festes patronals, es comencen el segon divendres de novembre i acaben el dimecres següent, culminant amb una espectacular exhibició de focs artificials. En les festes rendim honor a la Mare de Déu de Sufragi i l'apòstol Sant Jaume, amb dos patrons de Benidorm. Les majors representants d'aquestes festes són les reines i dames infantils. Aquest matí tenim el plaer de tindre entre nosaltres a dos dames de les festes patronals de Benidorm, que a més són alumnes d'aquest centre. Elles són Marta González Bufón i Marta Mayor Martín. Un fort aplaudiment! Les festes s'allarguen durant 6 dies, on hi ha actes per tot arreu i per a tot el públic, visitants i turistes que venen a Benidorm. Música, competicions, processons i una gran ofrena de flors. Sí, com la nostra, tot i que aquesta és una ofrena solidària d'aliments. Per a nosaltres és molt emotiva i ja l'hem organitzada 3 vegades. Encara que també hem organitzat altres anys la representació de l'obra de teatre L'escriptor de Benidormí, en Pere Maria Ors i Bosch, Descobriment de la Mare de Déu del Sufragi a Benidorm, la qual cosa ens fa sentir-nos participis d'aquest fet, que es va produir segons la tradició, allà pels anys 40 del segle XVIII.